Bon dia. Avui ha afluixat el vent i això ha repercutit de seguida en les temperatures. Hem tingut una nit més freda, un vent que fins i tot deixava de bufar a partir de mig matí en algunes zones del litoral, entraven les brises i això encara refrescarà més l'ambient. Núvols, poc al cel, apenes algunes pinzellades de núvols alts que entren per l'interior afecten la meitat nord de la Comunitat Valenciana, on encara el vent de mestral bufa en força. També esperem que vagi perdent força de cara a les pròximes hores, però es deixava sentir al llarg del matí amb ratxes entre 50 i es vora 100 km per hora al límit entre Castelló i Tarragona. La resta, algunes pinzellades de núvols alts, però sol, i això sí, ambient fresquet per començar el dia. Temperatures que fins i tot s'han aproximat als 0 graus en punts de l'interior de València. Un grau positiu hem tingut a Utiel, la Caveta de les Fuentes, al Puente, a les de los Olmos, dos hem tingut a Llora, quatre a Villena, tres a Demuz, quatre a Vistabella i també a Morella. A les comarques més centrals, fins i tot en punts de litoral de Castelló, temperatures al voltant d'aixòs 5 graus de Catí, 7 de l'Alcora, 8 graus hem tingut a Gèrica, també a Castelló, 9 graus ha sigut la temperatura mínima de Vila-real i en punts del centre de València d'Alacant, temperatures també entre 5 i 9 graus. Al litoral, temperatures també un parell de graus més baixes que les d'ahir, al voltant dels 11 graus, en punts de litoral nord de Castelló, també al centre de València, al litoral d'Alacant, temperatures les més suaus al voltant dels 13 graus. Demà torna al ponent, millor dit, el mestral. Això accentuarà un poc la sensació de fresca, però farà pujar les temperatures. Pot ser les nocturnes no patisquen massa canvis, el vent de mestral de nou bufant amb més força a les zones del nord de la comunitat, arribarà una franja de núvols cap a migdia, creuarà la Comunitat Valenciana sense més conseqüència, podria caure alguna goteta en punts de l'interior, però pluja segurament totalment inapreciables, i de vesprada farà més sol, bufarà el vent de mestral, i pujaran les temperatures, especialment a les comarques de litoral, mantenint-se sense canvis o fins i tot baixant en punts de l'interior. De nou, en punts de la costa, temperatures situant-se al voltant dels 20 graus al litoral de València i d'Alacant, temperatures de 10 a 18 graus al litoral de Castelló, a les comarques centrals entre els 15 i els 18 graus i en punts de l'interior temperatures de 12, 13, 14 graus. Sembla que el ponent es reforça de cara a la recta final de la setmana. Dijous bufarà ja més de ponent que de mestral, anirà guanyant força a última hora del dia, les temperatures no patiran canvis o dijous tendiran a baixar perquè haurà passat aquesta franja de núvols, arribarà la part més freda darrere del front i de cara divendres, dissabte, diumenge, sembla que pugen les temperatures de forma notable i es reforça el vent, que bufarà fort o molt fort divendres, especialment a les rodalies del Golf de València. Dissabte perdria una miqueta de força, tindrien pas de núvols i temperatures que continuarien pujant. En punts de la costa quedarien al centre del dia per damunt dels 20 graus.